Hola, m'han demanat un vídeo per Acció en Català. Doncs us explicaré una anècdota real. Quan era petit, fins als 30 anys, estiuejava a un poble de Lleida, a Ponts, a la comarca de Noguera, i allà sempre a l'estiu ens trobàvem amb nens d'altres llocs de Catalunya, però també de fora de Catalunya. Concretament, tenim un amic de Madrid. Nosaltres, el meu germà i jo, li parlàvem en castellà. I no només nosaltres, entre els amics, que érem tots catalans, com ell parla en castellà, doncs tots li parlàvem en castellà. L'avi, quan ens sentia que nosaltres parlàvem amb ell en castellà, venia cap allà on érem i ens deia: en català, si us plau. Si no li parleu en català, mai l'aprendrà. No li esteu fent cap favor. Ell ve cada any. Si li parléssiu des del primer moment, si li haguéssiu parlat en català sempre, ara ja l'entendria perfectament. I ens deia: el català ha estat una llengua perseguida durant molts anys i no l'hem pogut parlar, no el podíem parlar. Si ara que nosaltres podem parlar-lo no el parlem, no defensem la nostra llengua, és que ningú ho farà. I sabeu què passarà? Que al final el català es perdrà, perquè la llengua que està amenaçada a Catalunya és el català, no és el castellà. Però entenc perfectament el que volia dir l'avi, perquè crec que l'avi tenia raó. No fem cap favor a la gent de fora si sempre els parlem en castellà. I així es defensa el català. I defensar el català només depèn de nosaltres, que continua sent la llengua de Catalunya per molts anys. Moltes gràcies.